falta dir res més. Premi Padrí Cardona Vives a la llibertat d'expressió, don Juan García Santandreu. Bona nit a tots. Moltíssimes gràcies, amics de Castelló, amics de la Cardona Vives. Estic molt orgullós de compartir estos premis enguany amb els amics que han rebut les Padrí Cardona Vives abans de mi. La veritat és que reconec que aquesta valentia a vegades ha plegat a la inconsciència perquè ens han vist en situacions molt rocambolesques per defendre la singularitat de la personalitat. La circumstància actual, que és el grup d'acció valencianista que està en després no s'haurà assegut no res. I ara, després, ara volem convidar-nos a un convit acadèmic. I mos estan dient, vingueu amb nosaltres i voleu-lo pel Partit Popular. Senyores i senyors, estem a les portes de la mort idiomàtica i de la mort acadèmica valenciana. Estan convidant-nos a participar en una nova acadèmia que per no tindre no té el nom de llengua valenciana. No és de l'Omentens, és de la pedrega. I el que està a punt de vindre és una pedrega cultural. El que està a punt de vindre és la mort acadèmica de la nostra acadèmia i de la llengua valenciana. I els homes i dones valencians compromesos en el valencianisme tenen que defendre des de la seva independència i des de la seva llibertat, per damunt de tot, la independència de les institucions que han de fer des de 1915 sense afegits polítics, sense compromisos polítics i sense subvencions polítiques del bloc, dels ciclistes, dels naturistes, de tot això. Demanaven entrar en un ordre que pensaven que era democràtic perquè té una legislació específica i democràtica als membres de l'Assemblea del Consell de la Joventut de València. Davant la sol·licitud d'ingrés del Consell de la Joventut de València que han fet les joventuts del Grup d'Acció Valencianista, no podem sinó expressar el nostre malestar i profund rebuig a que aquesta entitat forme part. No és la nostra una animadversió gratuïta o ideològica, ans al contrari, està profundament fonamentada en la nostra convicció que el Consell és un lloc de trobada de les entitats juvenils, que es defineixen democràtiques i que entre els seus fins es troba la difusió entre els joves dels valors de la llibertat, la pau i la defensa dels drets humans. I és aquesta convicció en les nostres pròpies característiques com a Consell que no podem admetre entre nosaltres una entitat que s'ha significat reiteradament com a poc democràtica i limitadora de la democràcia dels altres, amb una actitud bel·ligerant amb aquells que no comparteixen els seus posicionaments ideològics i doctrinals. El 2 de març de l'any 99, si la família havia en el Consell de la Joventut, votaren a favor des d'Unió Valenciana. S'abstingueren els del Partit Popular. I tots els demés votaren en contra. Tots els demés mos deixaren fora. Simplement perquè el bloc de progrés va presentar una moció de censura dient que el grup d'acció és poc democràtic. És limitador dels drets dels demés. Fixeu-se on hem aplegat en esta democràcia. De que el dia 5 de juny, o sigui el dilluns, este dilluns, nos han donat esta sentència. Existe el indicio, no puede servir de fundamentación a un acuerdo de tanta trascendencia, pues están en juego el derecho a la igualdad y que subyaciendo en el fondo una animadversidad ideológica entre la recurrente y la actora de la moción, se puede concluir que ha sido este enfrentamiento ideológico el que ha motivado la inadmisión, pues no existe ningún otro motivo de exclusión
según los datos obrantes en el expediente. Por todo ello, el Tribunal Superior de Justicia falla, que debe estimar y estima el recurso planteado por el Club de Acción Valencianista contra el acuerdo de la Asamblea del Consejo de la Juventud, por el que se denegó a la recurrente el ingreso en el referido Consejo y, en su consecuencia, declaró la nulidad del mismo por ser contrario a la Constitución española. Finca la seva representació en el futur. Un gran abraç i hasta sempre.